totes i a tots. Moltes gràcies per vindre a esta primera presentació del llibre de la 32a edició de la Fira del Llibre d'Onda. I aquesta és una presentació especial. Primer, per ser la primera d'enguany. Segon, per tractar-se d'una obra feta, d'una obra que parla d'ací, de llocs que tots coneixem, de paratges, de construccions, d'elements del paisatge que ens resulten familiars, i també per feta de gent que és d'ací. Segurament no n'hi haurà ningú en la sala que els conega, però els presento jo. Ismael Chiva és l'autor del llibre i ací al meu costat pues, està Jesús Huguet. Pues, n'hi ha un tercer motiu per el que esta presentació és especial, en este cas per a la Biblioteca Onda. L'estiu passat, a finals de l'estiu passat, la que en aquell moment era regidora, tinent d'alcalde de Cultura, el Carme Ribes, es va posar en contacte amb la biblioteca per comunicar-nos que hi havia un xic que havia fet una, tenia una publicació preparada i que necessitava recolzament. I en aquell moment la gent de l'equip de la biblioteca van veure que ens havia caigut l'espenteta que necessitàvem per tirar endavant un projecte. Un projecte de recolzament a tots els estudis d'àmbit local, a totes aquelles persones d'ací, de la nostra població, que pogueren tindre alguna cosa a dir en el món de la cultura. I pensàvem que és una llàstima, que és una llàstima, que una població com Onda, en la quantitat d'estudiants que a dia d'avui ocupen ja arriben als cicles superiors, estan a les universitats, gent com Ismael, que ja té més de, que ja té una carrera, que ja té un màster, que té moltes inquietuds i que després no troben un recolzament o el recolzament institucional que haurien de rebre d'una població com la nostra. Així que des d'ací volem animar a totes aquelles persones que es troben en aquesta situació a que s'apropen a la biblioteca. Nosaltres els oferirem el nostre saber fer, la nostra gana de que Onda puga tindre una línia editorial, per dir-ho d'alguna manera, que doni via i que doni eixida a tot aquest tipus de publicacions. De moment, sabem que podrem continuar avant amb el projecte perquè comptem amb el recolzament del tinent d'alcalde de Cultura i Normalització Lingüística, Lluís Pastor, que és el que s'ha dit la paraula en aquest moment. Moltes gràcies. Bé, gràcies Josep, bona vesprada a tots i a totes, molta gent d'Artesa, molt content de veure-vos així a tots. Sí, anem a presentar, com diu Josep, la primera presentació d'esta 32a edició de la Fira del Llibre, que és el llibre de la toponímia d'Artesa, recull geogràfic i etimològic dels noms de llocs urbans i rurals artesols. És un llibre, com ha dit Josep, molt especial per la col·laboració que s'ha tingut amb l'Ajuntament i perquè està fet per part de l'Onder Ismael Pascual Chiva i Molina, que és, com ha dit, graduat en comunicació audiovisual, té un màster en postproducció i està doctorant en comunicació social. Bé, és un plaer poder presentar així al costat d'Ismael i agrair-li sobretot la seva iniciativa per a fer d'una cosa tan important com és la toponímia del nostre poble, el poder plasmar-la en un llibre, per a també que aquest llibre ens ajudi a la regidoria de normalització lingüística a poder dur endavant certes actuacions per a normalitzar aquest tema. També ens acompanya l'escriptor Onder i secretari del Consell Valencià de Cultura, Joan Jesús Huguet Pascual, que agraeix també que avui doncs, estigui amb nosaltres. Per a mi és tot un plaer presentar aquest llibre, com diem, fet per una persona d'Onda i que parla d'una cosa tan important com la toponímia d'una part del nostre poble, una part que és Artesa, una part important del nostre poble. La importància de la toponímia és que és una essència que recupera noms que són testics de la nostra identitat, són testics del nostre passat. Són com un GPS de la història, un GPS que ens ajuda a tindre vivències i records en la distància. A més, en un territori interferit per una altra llengua com és el nostre,
cal ficar en valor totes aquestes iniciatives que mantenen, que manté viva la flama de la nostra història i de la cultura nostra com a poble. Des de la nostra regidoria, la regidoria de Cultura i Dinamització Lingüística, volem treballar en aquesta via i, com ha dit Josep, en el recolzament dels projectes culturals de la gent d'Onda. I per això, després de l'estiu, trobarem una línia de subvencions a tots els projectes locals, culturals, que tinga la gent del nostre poble. També, en quant a normalització, tenim molta feina per fer. Tenim molts rètols, molts carrers que no tenen la toponímia correcta o que simplement estan en castellà. I la feina de l'arxidoria de normalització és precisament que això canvie, que el valencià tinga un ús normalitzat al nostre poble. I iniciatives com la d'Ismael ens ajuden molt a dur a terme aquesta feina. Bé, per acabar, reiterar que estic molt content de poder obrir aquest acte com a primera presentació de la Fira del Llibre i agrair a Ismael i a Juan Jesús que ens acompanyen avui. Moltes gràcies. Li deixis la paraula. Bona vesprada a totes i a tots. Primer que res, donar les gràcies a Ismael perquè al encomanar-me que vingués a fer la presentació del seu llibre em va donar l'oportunitat de vindre al meu poble, que per desgràcia no tinc moltes oportunitats de vindre a Onda. La faena i les obligacions me mantenen prou allunyat d'Onda i per tant totes aquelles possibilitats que tinc de vindre i a més per vindre a un acte cultural és per a mi una gran satisfacció. Segurament si jo ara es començarà a dir Marlon Brando, Sofia Loren, Marilyn Monroe, Tom Cruise, Hollywood, Paul Newman, vostès dirien, ha vingut este a presentar un llibre d'Ismael o a parlar-nos de cine? I miren, no els parega estrany, n'hi ha molta relació, molta més relació del que pugui semblar-los entre el llibre que ha fet Ismael i el cine de Hollywood. Segurament vostès coneixeran que hi ha una ruta en el nord de Mèxic i el sud dels Estats Units, en la Baixa Califòrnia, que és un estat de Mèxic, i en Califòrnia, que és dels Estats Units, n'hi ha una ruta, una via, que se diu el Camino Real. Se diu el Camino Real perquè al llarg d'aquest caminàs n'hi ha una sèrie de missions que elevaren, que construïren els frares franciscans durant el segle XVI, no, durant el segle XVII, finals del XVI, XVII, XVIII, bàsicament, i alguna, molt poca ja en el XIX. Per això se diu el Camino Real, el camí de la Corona Real d'Espanya en quant d'aquestes missions que construïen els franciscans. Doncs bé, els franciscans, bona part dels franciscans que construïren aquestes missions al llarg de tot el Camino Real, resulta que van viure a Onda. Van viure a Onda perquè a Onda hi havia un lloc, alguns d'ací ho coneixeran molt bé, que és la partida de Sant Francesc al Calvari, i dalt de Sant Francesc encara n'hi ha unes restes conventuals. Era un convent seminari de la província aragonense de l'Orde Franciscana. A aquest convent anaven a formar-se els frares de tot l'actual País Valencià, també alguns d'Aragó, de Catalunya i de les Illes Balears. El més conegut de tots els frares que van fer convents pel Camino Real és Fray Junípero Serra, que és un personatge que està fins i tot en el Congrés dels Estats Units, n'hi ha una estàtua seva. Però bé, molts dels frares aquells que feren aquelles missions eren valencians. Bàsicament, molta gent, molts eren de la zona d'Alcoi, de l'Alcoià. De fet, en el sud dels Estats Units i en el nord de Mèxic encara celebren una festa ben valenciana com és la de Moros i Cristians. Un poc trastocar, però és la festa dels Moros i Cristians en l'estat de Zacatecas o en Aguascalientes, en Mèxic i en Califòrnia, en alguns pobles de Califòrnia, en Estats Units, celebren o fan
moros i cristians. Bé, aquells frares que van estar en Onda estudiant o preparant-se per anar-se'n després al Camino Real, resulta que, clar, alguna de les conseqüències que se van manifestar en el Camino Real eren efectes de la seva educació ondera o artesana, en aquest cas. De fet, si fem un repàs de la geografia, de la toponímia de Califòrnia, ara parlarem de Califòrnia dels Estats Units, la de Hollywood, vaja, s'encontraríem el llistat de topònims que ha ficat Ismael en el seu llibre. Miren si n'hi ha topònims en el Califòrnia que són exactament igual. Alguns en castellà, perquè n'hi ha alguns que estan en, allí tots estan en castellà, evidentment, així estan en valencià o en castellà, però n'hi ha. Adelantado, aigua, ajuda, alcantarilla, almacén, olivera, àngel, artesa, assegador, calvari, el calvari, el Carme, el cementeri, frontera, forn, l'església, horta, miramar, les penyes, riu, roca, ramblar, Santa Bàrbara. Això sense ànim de ser exhaustius, però crida l'atenció que en el comtat de Los Ángeles, on està Hollywood, n'hi ha una partida en aquest comtat que se diu Artesa. Que casualitat! Per què és important, en conseqüència, el coneixement de la toponímia d'un lloc, el coneixement de la toponímia d'un poble, el coneixement de la toponímia d'una zona? En primer lloc, perquè és una línia directa que és la salvaguàrdia de la pròpia identitat d'eixe poble o d'eixa zona. Ho diu, d'alguna manera, Òscar Pérez, en el pòrtic, en la presentació del llibre, diu allò de que els noms del lloc són un patrimoni que cada poble ha de salvaguardar i compartir. O sigui, no solament ha de salvaguardar, sinó ha de compartir, ha de desenvolupar, ha de ampliar-lo, ha de publicitar-lo, perquè és patrimoni, com un castell o com una catedral o com un carrer antic. És patrimoni, un patrimoni immaterial, però un patrimoni de primera magnitud. Els noms, d'alguna manera, són manifestació d'aquest patrimoni, per tant, d'una condició i d'un coneixement que s'adjunta història, geografia, religió, lingüística, en definitiva, tot el que és social. Tota la societat, d'alguna manera, se manifesta en el nom d'un lloc. Moltes vegades, fins i tot, es manifesta en la prehistòria d'aquest lloc. Miren, segurament vostès coneixeran multitud de muntanyetes, llometes, pujols, on hi ha una ermita de Sant Miquel, o una ermita de Sant Cristòfol, o una ermita de Santa Bàrbara, com a Sinonda, no? L'ermita de Santa Bàrbara. Vostès creuen que això és una dedicació cristiana sense més? Perquè va haver allà una persona que va dir, allà si faig una ermita li la dedico a Santa Bàrbara, o a Sant Miquel, o a Sant Cristòfol. En absolut. En absolut, això és precristià. Normalment, els llocs que porten uns noms actualment ja cristianitzats corresponen a llocs que ja havien sigut d'influències precristianes i telúriques. Per exemple, Sant Cristòfol no deixa de ser una manifestació cristiana del Zeus llatí o dels déus grec. No? Sant Cristòfol, recordes que porta un xiquet que porta la bola del món. Zeus portava el món. O Sant Miquel, que és el que marca el camí del bé i del mal i el talla. En definitiva, era en aquelles muntanyes. Fíjense que normalment les ermites de Sant Miquel sempre estan en muntanyes molt pronunciades, molt tallades. O Santa Bàrbara. Així encara, Santa Bàrbara bendita que mos guarda la collita, perquè, clar, els trons i els rellams i tal. Però, per tant, totes aquestes manifestacions toponímiques van molt més enllà d'aquest principi cristià o d'una altra religió puntual. Van molt més enllà.
Per tant, qualsevol llibre o qualsevol investigació, qualsevol treball que intente endinsar-se, que intente adentrar-se en la toponímia d'un lloc, és un llibre important, perquè ens parla del nostre patrimoni, però ens parla dels nostres orígens, ens parla de lo més profund de la nostra història. Per això és important el llibre que avui presentem d'Ismael. Sí que s'havien fet llibres sobre la toponímia de Onda, s'han fet, quan jo vaig ser director general de Política Lingüística, això li agradarà molt al conseller, perquè ell, només han hagut dos directors generals de Política Lingüística en el País Valencià, i els dos som d'Onda, o un és d'Onda, que sóc jo, i l'altre està casat amb una xica d'Onda, el que és actualment. Vull dir, però, per la qual la relació Onda-Política Lingüística és molt, està molt arrelada, està molt... quan jo vaig ser director general de Política Lingüística, una de les primeres coses que vaig propiciar, a part de la Junta Qualificadora i diverses coses, va ser el crear una espècie de folletets, de fullets, d'unes poques pàgines, on estiguera la toponímia dels pobles, però la toponímia més important, més bàsica. Però, posterior, i això s'ha publicat en molts pobles, pràcticament de quasi tots els pobles del país, però va haver una xica, Maria Teresa Álvaro, que va fer la toponímia d'Onda, farà 2 anys la va publicar, i és una toponímia del terme d'Onda, del terme municipal Gran d'Onda, que està francament bé, i a més és, però era d'una forma genèrica de tot el terme d'Onda. Però Ismael ha agarrat i ha dit, no, jo vaig a centrar-me en Artesa, i algú dirà, home, és centrar-se en una parcel·la molt xicoteta d'un terme gran. Jo diria que això és molt important, perquè quan un investiga i quan un treballa en profunditat en una àrea, si aquesta àrea la treballa, com valga la redundància, en tota la profunditat que cal, dona peus i dona eixides i dona capacitats per anar més enllà i per eixir d'aquest propi terreny limitat, perquè d'alguna manera apoya, ajuda, propicia que la gent s'interessi per un tema que moltes vegades s'ha oblidat. És això que els historiadors, suposo que si n'hi ha algú que ha fet història o que s'ha aficionat a la història, diuen història local. A partir en Europa, des de fa unes dècades, s'estudia la història global a partir de la història local. O sigui, a partir dels fets propis que afecten a les persones directament, se pot englobar el total d'una àrea més àmplia. I per tant, el fet que s'hagi fet, que Ismael hagi fet una toponímia d'Artesa, primera, és perquè ell ha volgut, i es pareix molt bé, això és la primera raó, no? Però segona, perquè fer una toponímia d'aquestes característiques permet, des de la profunditat i des de la delimitació dels termes, abastar espais més amplis en la profunditat i en la base que aquesta delimitació primera es proporciona. I ja entrant en el llibre d'Ismael, vull fer referència a algunes coses. Primera, a la família. Ismael i jo som família. De fet, jo només he tingut una germana en ma vida, que és Antonieta. L'única germana que ha tingut. No era germana, però era la meva germana. L'única germana que ha tingut, perquè en ma casa tots eren xics. I l'única xica que n'hi havia era Antonieta. Per tant, era la meva germana i, per tant, era una obligació i una gran satisfacció vindré a presentar el llibre d'Ismael. Però també m'he encontrat en un fet que, des del meu punt de vista, també és sentimental, i és en Salvador Guinot. Jo recordo que jo soc un fan, usant un llenguatge modern, un fan desmedit del misteri d'ells. És la celebració que se fa en ells durant el dia 14-15 d'agost, i l'assaig general que es fa el dia 12 i el 13, jo normalment tots els anys vaig a ells al misteri, i quan no vaig és perquè no puc, però si puc, vaig tots els anys. I me'n recordo que un any m'encontré allí amb un senyor que em diu, el meu fill és el mestre del cor dels xiquets que és en el misteri. En el misteri, fins a les Mare de Déu són xiquets,
és un misteri medieval i per tant les dones no podien fer teatre, ho feien el paper de les dones i per tant el paper de les Mare de Déus, de les Maries, el fan. I el que era el mestre de capella de Siguets era un senyor que li diuen Guinot, jo, lo de Guinot és un cognom que me relacionava molt així. I era el fill de Salvador Guinot, que és el... I clar, me va conèixer, i Salvador Guinot ha estat cartejant-se durant molt de temps sobre el tema, i clar, me l'ha encontrat com una referència en el llibre d'Ismael, i a part de que te produeix una satisfacció saber que gent com Salvador Guinot continua preocupant-se i treballant-se i fent versos sobre Artesa, perquè cada dia fa no sé quants versos sobre Artesa, és un enamorat d'Artesa i d'Onda i el que deia. La veritat és que m'ha produït una gran satisfacció encontrar-me això. Però jo encara crec que el llibre té molta, molta més importància perquè l'ha fet Ismael. Anem a veure. I ara ja no és per creences personals o familiars. No? Jo crec que poques persones estaven en condicions de fer un llibre d'aquestes característiques com Ismael. Ismael és, a part de la seva formació com a tècnic de comunicació i màster i tot això, té una sensibilitat i una afició especial per al tema del senderisme i per al tema de recórrer el país. De fet, ell i Meritxell tenen una de les pàgines, i vos asseguro que des que me vaig enterar, entre quasi tots els dies, una de les pàgines de senderisme més important de Catalunya i del País Valencià, que és Camins en la Natura. Ho recomano perquè qualsevol que vulgui fer excursions i senderisme al llarg del País Valencià i de Catalunya, les pàgines que tenen ells en Camins en la Natura són essencials. De fet, mira que jo tinc recorregut el caminet pujant per Montí, per Santa Bàrbara i baixant per Artesa. Això ho han fet, la meva dona i jo ho haurem fet, no diré centenars de vegades, però quasi, perquè durant una època, perquè per raons familiars venien tots els caps de setmana, el nostre passeig matutí era alçar-nos, anar per el Carme de Santa Bàrbara, baixar i comprovar, per exemple, que fins i tot la literatura popular de Onda encara era vigent, com allò de casa en la moreria i vinya en Montí, lladre fi. Això seria perquè quan els moriscos es van ficar en la moreria, aixaven per el Montí Baix, que no és el Montí Pico, sinó el Montí Baix. El Montí, que jo no sé si és d'Onda, d'Artesa o de Tales, conforme tu dius, al final, jo per mi sempre Montí ha sigut d'Onda, però el Montí Maionia era, la Fònia era de Tales, però bé, és igual, no discutirem per això. Ja dic, pues bé, a pesar d'haver fet tantes vegades, sempre he encontrat en la vostra web, en els camins de la natura, sempre he encontrat sorpreses, sempre he encontrat alguna cosa especial. Per altra banda, tinc que dir que en la sud d'Artesa he encontrat, bueno, durant molts anys era el lloc on anava a fer, quan jo era xiquet, clar que estava així, a fer musgo pel Belén. Era el lloc, i després baix, en la cova Xelà, era el lloc on encara n'hi havia grafitis àrabs. En grafitis àrabs, que suposo que ja estan esborrats, però vaja, de tota moda, històricament, està... No. Bé, vull dir en això que la persona adequada per fer un llibre d'aquestes característiques, d'unes característiques molt importants, era Ismael, perquè ell i Meritxell són dos especialistes del tema, dos especialistes que en saben molt. Però encara crida l'atenció més una cosa, i és que Ismael no solament aporta termes de la toponímia rural, o sigui, del terme, sinó que és capaç d'endinsar-se en la pròpia toponímia urbana, o sigui, en les referències geogràfiques i etimològiques que són dins de l'àmbit urbà d'Artesa. No és molt ample, ja sé que no és molt ample l'àmbit urbà d'Artesa, no és el de Nova York, però evidentment és tan important pels d'Artesa com és de Nova York. Com és de Nova York per Nova York. I si ja sabem que és de Hollywood, tenen que envitjar Artesa, Artesa no té per què envitjar a Hollywood. Perquè ja... Entonces, vull dir en això que el llibre s'enriquís per el fet de que no aporta només una toponímia rural, sinó també una toponímia urbana, una toponímia que ens fa
més interessant, diria, jo diria que més imprescindible llibre. I com jo crec que no ja estic parlant massa i Ismael voldrà dir alguna cosa, el recomano que s'acosten al llibre. No és un llibre per llegir com una novel·la, no, no és una novel·la. És un llibre per tindre i molt sovint. Una novel·la ja llegim i després abandonem el llibre i no sabem ni on el tenim. Al final moltes vegades servís per encendre el foc, que és el que feia Vázquez Montalbán en molts dels seus llibres de policiacs. No, aquest és un llibre per tindre i tindre'l sempre present. Per tindre a veure això com es diu, això on està i les referències que n'hi ha, perquè ell fa referències històriques, parlant i referències geogràfiques, parlant de les dels noms, de la toponímia rural i urbana. Pues, per tant, és un llibre per tindre'l sempre present, per tindre'l ahir, de quan en quan fulletjar-los i sempre, sempre estimar-lo. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a totes i a tots per haver-nos acompanyat així esta vesprada. I jo volia començar la meva intervenció fent referència a unes paraules que ha citat Jesús del pròleg del llibre, escrit per Òscar, i és que la toponímia és algo important de conservar. Jo m'he trobat fent aquesta investigació que en Artesa hi havia molts noms de lloc que només es conservaven oralment, que no apareixen ni a mapes, tampoc apareixen altres recursos toponímics que s'han fet en terme d'onda, i clar, ja saben la dita el que diu, que més val un llapis curt que una memòria llarga. I aleshores, clar, jo me vaig sentir en la necessitat de ficar totes aquestes coses per escrit. I d'ahir va néixer el llibre, d'una conversa amb Salvador Guinot, una persona molt, que s'estima molt Artesa, que fa molts anys que viu a fora, però que parlant van començar a eixir llocs d'Artesa, i ell em tingué xa, tu no coneixes allò, com està aquella font? I jo dic, Salvador, no sé de què em parles. I entonces em va dir, tranquil, cap problema, anem, vaig jo a comentar-te les coses que sé d'Artesa i tal. I així vam començar a tirar del fil amb els informadors sobre el terreny, amb el meu propi pare, Ismael Chiva, també Ismael Chorba, Pere Pejó, Pepe Chorba, també Pepe Badenes i el mateix Salvador Guinot, i al final hem aconseguit fer un bon aplec de 200 topònims, alguns d'ells sí que hi ha escrits en mapes i tal, però la majoria són topònims que fins a aquest moment no s'havien ficat per escrit i que corrien un greu perill de desaparèixer, perquè quan no fiquen les coses per escrit van desapareixent. Quan vegeu el llibre trobareu uns quants topònims que no s'han pogut localitzar, que apareixen en documentació del segle XVII, del segle XVIII, del segle XIX fins i tot, i preguntant, ja per exemple, me ve a mi el cap ara, la sènia de Pasqual García en Artesa. Ara me direu algú, ah, jo sé on està. Pues ningú dels informants han sabut localitzar-la i apareix en un document del segle XVIII. Pasqual García era una persona d'Artesa, veí d'Artesa, a finals del segle XVIII, tenia una sènia, però si no, pues, per unes coses o per altres, va desaparèixer la sènia, va morir Pasqual García, va ser substituït, i avui dia pot ser una altra sènia o pot ja no existir aquesta sènia. Per això la importància de ficar les coses per escrit, per això la importància de fixar-les. Un problema en el tema d'Artesa és que Artesa no té un terme municipal com a tal. Artesa està situada just a mig camí entre Onda i Tales, i hem de recordar que Onda, Tales i Artesa van ser una sola jurisdicció fins 1842. Clar, com acotem el terme d'Artesa si no hi ha un terme d'Artesa? Pues en el llibre trobarem topònims com Montí, que poden ser d'Onda, poden ser d'Artesa o poden ser de Tales. De fet, el capoll de Montí, el pic de Montí és terme de Tales, no és terme d'Onda. Altres topònims com Santa Bàrbara, la Font del Retorn, la Cova de Santa Bàrbara, l'Assegador, que poden ser tant d'Onda com d'Artesa, o la Font del Canyar, pràcticament tocant la ratlla de Tales i d'Onda, que també pot ser d'Artesa. I per això que així trobarem fins i tot topònims que són topònims propers a l'Artesa, per exemple el Rellonxe, que molt sonarà, que està en terme de Fanzara, i que també considerem que és un topònim d'Artesa. I abans parlava de que és important ficar tot això per escrit. També m'he trobat durant la investigació que els informadors me comentaven ja, i això quina rellevància pot tindre? Doncs pues en té moltíssima, perquè si tot això no ho fiquem per escrit d'ací 20 anys, no ho podrem ficar per escrit, perquè les persones
van desapareixent i, clar, els topònims se van oblidant. Si aquest treball s'hagués fet fa 10 anys, hi haurien més topònims o alguns dels que apareixen encara no estarien, perquè la toponímia és una cosa viva que va canviant en el temps i, clar, no és el mateix fer aquest llibre. Fa 50 anys s'haurien aplicat uns topònims, ara n'hem aplegat uns altres. I volia comentar això de la importància de ficar les coses per escrit, perquè si no se perden. Per exemple, abans de venir cap ací, estava llegint en casa i Bernardo Mundina, tots el coneixem, un historiador d'ací de Onda, també pintor, durant el segle XIX, va escriure un llibre en 1873, Història, Geografia i Estadística de la província de Castellón, que si no el coneixeu, vos convido a conèixer-lo, i parla d'Artesa. I este senyor va ficar per escrit una tradició en Artesa, que jo no l'he arribat a veure mai, que no s'ha sentit parlar d'ella, però que sabem que va existir, perquè ell la va ficar per escrit, i és que el diumenge de Pasqua, al igual que a Sinonda se fa un encontre, en Artesa se feia un encontre. Hi havia unes majoraleses de la Mare de les Dolors, traien la Mare de Déu, el Crist anava per un altre costat i se trobaven. I això ho sabem perquè se va ficar per escrit. D'ací 100 anys tal vegada sàpien on estava el Garroferal, perquè ara l'hem ficat per escrit, perquè el Garroferal com a tal ja no existeix, està a la casa de l'abogat, està al frontó, i aquests topònims seran els que perduran en un futur. Però, clar, el Garroferal com a tal ja no el tenim i s'oblidarà. També la font del tio Toni. Comentàvem que s'havia tapat l'entrada, tal vegada la font estiga seca i és complicat. I potser d'ací 50 anys ningú recorda que estava allò, la font del tio Soler un poc més avall, o l'infinitat de topònims que acabaran desapareixent si no se fiquen per escrit. I bueno, este ha sigut l'objectiu principal del llibre, ficar totes aquestes coses per escrit. I no res, no és el llibre definitiu sobre la toponímia d'Artesa. Segur que quan el llisqueu trobareu a faltar algun topònim, direu, ai, pues mira, t'ha faltat este puesto, o este puesto, perquè també, com és tot molt oral, la gent va pensant i a vegades els informants s'han de ficar d'acord entre ells perquè un te diu, pues mira, els garrofers de Centro Mariano estaven ahí, o, ah no, estaven allà, i entonces pensaven, i entonces entre ells diuen, pues tens raó, estaven així, i no res, això és, que no és el llibre definitiu de toponímia d'Artesa, però crec que s'ha fet un treball important de recopilació de molts topònims, i no res més. Moltes gràcies per haver vingut i molt agraït. Bona vesprada. Simplement, per a despedir l'acte, animar-vos a que pegueu la volteta ara per ahir per la Fira del Llibre, que compreu el llibre d'Ismael i que mireu tot el més que hi ha ahir, que tenim una oferta molt, molt bona. Moltes gràcies a tots per vindre i que passeu bon dia.